aquesta presentació de la segona temporada d'Òpera i Ballet que fa el Cinema Illa Carlemany. Per parlar-ne amb més detall ens acompanya avui Jordi Torres. Ell és el director de Cinemes Illa Carlemany i pensem que té un projecte cultural molt interessant en el que aquest any Morabanc s'hi ha sumat. Són obres que estan en el cap de moltíssima gent i esperem que tingui molt èxit i que realment tingui un seguiment com es mereix aquest tipus d'iniciatives. I ve tota la família. Vale que tenim una àmplia afluència de públic més gran, però està obrint-se a totes les edats. El preu de l'entrada seran 15 euros amb un descompte pel carnet jove del 10%. Tenim algun dubte més? No? Us mirem de passar aquesta informació com abans perquè podeu completar la vostra nota. Agrair-vos de nou la vostra presència i esperem que vingueu també i a gaudir d'aquests espectacles, ja sabeu que us hi convidem. Hem apostat per 17 events. En teoria 12 són de Royal Opera House, tots en directe. Després tenim 3 des de l'Escala de Milán i tenim un altre des del Gran Teatre del Liceu de Barcelona. És un complement de l'oferta que ja fem de la temporada de música i dansa, portant obres que per motius de sala bàsicament no podem portar i també de pressupost, evidentment, perquè portar una d'aquestes grans formacions d'òpera o de ballet és molt difícil i per tant és un complement més i és una manera d'estar molt a prop de la cultura i d'afavorir la cultura a aquest país.